Hola a tots, som Pau i Anna de la nova Muixeranga d'Algemesí. Nosaltres pugem dalt de tot al cim. Per això és gràcies a la pinya que fem tots els muixeranguers. Una pinya tan gran com a que vosaltres durant 40 anys. Una pinya d'amics i de gent que vos espenta i vos ajuda. Ho feu ja 40 anys. 40 anys treballant per València. Quan la nova fa una música molt alta, la gent tira i diu Oh! Per això, ara que feu 40 anys, vos enviem en nom de tota la colla el nostre crit d'admiració. i vos direm Moltes felicitats!